Ara ens estem formant com a entitat, hem agafat els gegants un grup i estem molt contents perquè volem tirar endavant amb tot això i seguir formant gegants nous i tirar endavant molts anys més. S'ha fet llarga l'espera perquè era un projecte que el vam plantejar ja amb 4 anys vista, el que passa que s'ha afegit un any, gairebé un any i mig per aquesta pandèmia i per fi el dissabte 27 farem la presentació d'aquesta bèstia, que esperem que sigui molt ben acollida pel poble i que vingui a fer gran aquest teixit d'entitats i de cultura popular que tenim. Pues sí, mira, jo per exemple des de molt petitet a mi em van agradar els gegants i portar els gegants tan grans per mi era com un somni i per fi l'he pogut aconseguir. Perfecte, doncs mira, demà divendres comencem amb el concert de Marcel i Júlia, que han tret disc aquest any i ja feia uns mesos que els hi anàvem al darrere i el dissabte hi ha molts actes. Hi ha la celebració dels 30 anys del cau d'aquí Sant Sadurní, hi ha una gincama infantil també organitzada per la Biblioteca, Medi Ambient i Salut, hi ha ballada de sardanes a Codorniu, hi ha vermut electrònic al barri Vilarnau i ja a la tarda passem a la presentació de la bèstia a càrrec dels Diables Se'n Refum i a la nit fem el concert de l'Helena Gadel i la Marta Robles i acabarem la nit llarga, diguem, al pavelló de l'Ateneu amb un concert de versions dels The Chandals. El diumenge al matí hi ha la cercavila també de celebració dels 80 anys dels gegants que comentàvem i al vespre hi ha un teatre a la Facina a càrrec de l'Àurea Márquez i després també la cercavila de la Vigília i després a càrrec del barri Vilarnau, que també fan actes organitzats amb motiu del seu aniversari, hi haurà un castell de focs. I el dilluns els actes més tradicionals, al matí la cercavila i al vespre el correfoc infantil, els versots dels Diables, que alguns ja estem patint una mica, ja estem preocupats a veure per on ens sortiran, però que tenen molt de talent i estem convençuts que ho farà molt bé, I, bueno, t'explico una mica. A les 11 es farà una plantada a l'era del guineu i abans anirem a fer un ball a la casa dels avis, ja que no es poden moure d'allà, anirem nosaltres amb els gegants i a les 12:30 començarem, quan acabi l'espectacle infantil, començarem la sortida de la cercavila. El recorregut serà del Sant Antoni, el Montserrat, el Provença, la Rambla Generalitat, Jacint Verdaguer, el Raval i Doctor Escaiola i per acabar a la plaça de l'Ajuntament. Quan acabi hi haurà un acte a la plaça de l'Ajuntament que serà la celebració dels 80 anys dels gegants i es farà un homenatge també a la Colla Vella. Bé, només potser que no ho hem anomenat, o potser molt de passada, que després dels versots no s'acaba, que tenim un espectacle preparat, uns lluïments de la colla, que també és un dels plats forts també, diguéssim, de la colla, aquesta festa major. És el moment de foc, aquest any va repartit, no?, perquè tenim el 27 la presentació d'aquesta bèstia, però que és el moment de foc que ofereix la colla, serà després dels versots el dia 29.